El passat mes de desembre es va demanar la participació a tots els joves catalans d'entre 12 i 30 anys perquè poguessin fer les seves aportacions sobre com volen el nou carnet jove. Doncs a mi m'agradaria que tingués més descomptes potser en viatges o en diferents hotels arreu del món. Doncs a mi m'agradaria que tingués potser més oferta de concerts i coses així perquè són les coses que m'agrada fer fora de la universitat i la meva vida social. M'agradaria que s'allargués una mica els anys, almenys fins als 35. Estaria bé que donés potser més facilitats per accedir a estudis, a carreres universitàries, màsters. I també m'agradaria que fos més fàcil d'obtenir, que es faciliti el fet de poder tenir el carnet jove més del que ja ho és. Hauria d'incloure tot el que és l'accés a l'habitatge, l'accés a la universitat. A veure, jo penso que podria haver-hi descomptes, per exemple, al transport públic, perquè sé que hi ha Renfe però no hi ha metro, que és una cosa que no utilitzem i estaria molt bé. Concretament, 7.568 joves d'entre 12 i 30 anys hi han participat activament, fent les seves aportacions a través d'un formulari de participació digital. Entre totes les aportacions s'han creat 20 grups de treball al nostre Facebook, dividits per temàtiques. Joves de l'ESO, joves de 15 a 17 anys, joves de 18 a 24 anys, joves de 25 a 30 anys, pobles de Barcelona, pobles de Tarragona, Terres de l'Ebre, pobles de Lleida, pobles de Girona, font d'informació, feina, emancipació, a l'estranger, transport públic, PAC jove, APP mòbil, disseny del carnet, ús del carnet, accés als descomptes i preu. Els participants s'hauran d'unir als grups per fer aportacions, debatre i generar converses al voltant de la temàtica. Cada grup el formaran únicament els 25 primers interessats, és a dir, que són places limitades i no cal que hagis participat en la primera fase per apuntar-te, així que no hi ha excusa. Afanya't! Com vols que sigui el nou carnet jove? Fer-lo millor és cosa teva. Trobaràs més informació a les xarxes socials i a carnetjove.cat.